La representació gràfica d'objectes és la forma de comunicació que ens ofereix imatges d'objectes mitjançant dibuixos. Per fer aquests dibuixos cal seguir una sèrie de normes que ja estan establertes per tal de que puguin ser interpretats correctament per tothom. Tot allò, per tant, que està relacionat amb la representació gràfica seguint aquestes normes és el que es coneix com a dibuix tècnic. Dins del dibuix tècnic trobem els plànols. En aquest tipus de representacions s'utilitzen estris de dibuix com l'escaire, el regle, el cartabó, el compàs, i cal seguir una sèrie de normes que són estar dibuixat a escala, estar acotat i estar dins d'un caixetí. No hi ha un únic model correcte de caixetí, sinó que el seu disseny és força lliure i no està sotmès a cap norma. Tot això, un bon caixetí ha de tindre les dades de la persona que ha fet el plànol, el seu nom, els seus cognoms, la data en la que s'ha dibuixat per saber de quina versió es tracta, el nom de l'institut i el nom de l'objecte que heu dibuixat. I és molt important i és imprescindible indicar l'escala en la que s'ha dibuixat el plànol. El caixetí, si recordeu, té una altra funció, que és la de posar marges al nostre dibuix. Us ensenyem quines són les mides que us recomanem nosaltres com a model. En el marge esquerre es troba el marge més gran, que és de 2 centímetres. Es deixa més gran que la resta per si volem enquadernar. En la part superior són 0,5 centímetres, igual que a la dreta i a la part de baix del marge. Anem a per les mides del caixetí on hi ha les dades del dibuix. Aquestes 3 files que hi ha són iguals i d'1 centímetre d'altura. Pel que fa a les columnes, no són iguals, sinó que els hi hem donat i us aconsellem unes mides de 2,5 centímetres per a la primera columna, 18,5 per a la columna central, més gran, 1,5 centímetres per a la tercera i 3,5 centímetres per a la final. Hi ha un parell d'excepcions, i és que a la fila inferior trobem una cel·la de 2,5 centímetres d'amplada, que és on hi ficarem l'escala, i també en aquesta última fila, a la dreta del tot, hi haurà el nom de l'institut amb una mida de 5 centímetres. En un plànol, com a mínim, hem de col·locar les 3 vistes principals de l'objecte, que són l'alçat, la planta i el perfil. En el següent vídeo teniu explicat per què col·loquem aquestes vistes d'aquesta manera i per què es dibuixen així.